Permeteu-me que comenci fent esment a dos termes que defineixen els premis. El primer és el del reconeixement, la paraula reconeixement. És una paraula que associem amb rellevància, amb allò destacat, no? Reconeixem alguna cosa destacada, però jo crec que és un terme que té unes altres connotacions. És el de fer palès, no? És fer evident. I una connotació que jo crec que m'agrada més és el d'agraïment. Normalment un reconeixement també és una forma d'agraïment. L'altre tema que defineix els premis és cultural, no? Són els premis de reconeixement cultural. Són uns premis que amb aquest terme i amb aquest concepte han atès des de l'origen, des de la primera edició, a una diversitat d'àmbits i de realitats que van des de la pedagogia, la comunicació, el reconeixement cívic, a l'equitat de gènere, als drets socials. I de fet, des del principi ja han parlat de les 4 categories més generals que defineixen les edicions de l'última edició i l'edició enguany, que és la de les experiències econòmiques, socials, ecològiques o culturals. Crec que aquests dos conceptes, aquesta connotació del reconeixement i aquesta visió, aquesta concepció àmplia del concepte cultura són claus. Són claus per entendre la filosofia dels premis. Són reflex, de fet, de l'esperit del centre d'estudis, no? Però també jo crec que són clau per entendre també el seu èxit, que l'èxit és portar ja aquestes 12 edicions, i també del ressò i de la transcendència que té la seva celebració. Si tornem a aquest concepte de cultura, que és en el que m'agradaria incidir i provocar una mica o compartir algunes reflexions, que normalment ens venen al cap. Quan parlem de cultura, parlem d'una persona culta, d'una persona que té coneixements, del tipus que sigui, doncs jo què sé, literàries, coneixements literaris, històrics, científics, gent que té aquesta cultura, aquest coneixement fruit de l'estudi, de l'haver-se informat, de les lectures, també, lògicament, de l'experiència. Aquestes són, podríem dir, quan parlem d'aquelles persones cultes, no? De vegades també parlem d'entorns cultes, de vegades també podem arribar a parlar de ciutats o de col·lectius cultes. Però la cultura, al final, és el que ens defineix com a col·lectiu. És el conjunt de tots aquests valors, d'aquests símbols, d'aquests costums, de la manera com ens organitzem, dels coneixements, del bagatge que assumem tots com a col·lectiu. I és el que constitueix la nostra tradició, el nostre patrimoni, vull dir, al final és la memòria material de nosaltres com a col·lectiu i, lògicament, la nostra manera de viure com a societat i com a poble. El fet d'aquests premis de reconeixement cultural van per aquest reconeixement d'una tasca, d'un coneixement, però va aquest reconeixement global de cultura, d'aquesta dimensió que ens identifica com a grup. Al llarg d'aquestes edicions, jo crec que anar cada 2 anys a fer una trobada, tenir gent que es postula a les candidatures dels premis, haver de debatre, fer emergir totes aquestes candidatures i aquestes realitats ens permeten reconèixer-nos entre nosaltres com a comarca, copsar la nostra complexitat, la riquesa, la diversitat que tenim. I tant en l'entorn físic, que és el que defineix al final en una comarca, com amb la manera que vivim i que ens expressem. Com a societat, actualment jo crec que tenim molts reptes i són reptes complexos, són reptes globals. I han estat globals en moltes altres etapes de la història, però mai com ara. I fins i tot jo diria que és com una realitat que ens sobrepassa aquesta globalitat. L'accés a la informació, la quantitat d'informació que tenim, el fet que qualsevol incidència política, econòmica a l'altra banda del món ens arribi i ens faci un impacte immediat en el nostre entorn, i que al final aquesta realitat complexa vingui marcada per unes polítiques
neoliberals o de corporacions d'interessos privats que des de l'àmbit econòmic acaben repercutint en tota la resta dels àmbits. I a més és una realitat global, complexa, que moltes vegades se'ns escapa fins i tot a la nostra capacitat d'entendre o d'assumir. Aquesta situació, al final, són reptes ecològics i socials, sobretot, diria, i especialment en el moment en què ens trobem. Però si volem sobrepassar-ho, si volem racionalitzar-ho, si volem tornar-ho en una escala humana, la nostra escala, la solució passa pel canvi cultural. I potser aquest canvi cultural el podem exercir, el podem fer evident o materialitzar o treballar a diferents escales. No tot passa per aquest món globalitzat i per aquesta dimensió que se'ns escapa una mica de les mans. Sí, la cultura és tot allò que constitueix el nostre ser, que configura la nostra identitat. Si la cultura determina la nostra manera de fer de la cultura un element central de les polítiques de desenvolupament, de les polítiques actuals, siguin econòmiques, mediambientals, etc., és el mitjà per garantir que aquestes polítiques se centrin en les persones i que siguin polítiques inclusives, equitatives. Què podem fer? Si rematem, i amb aquestes paraules estic fent molta referència, i potser ho haureu percebut, els objectius de desenvolupament sostenible, el repte de la UNESCO del 2030, un repte que es planteja a nivell global. Es plantegen possibilitats de treballar a molts nivells. Hi ha una línia d'acció que és necessària perquè al final ens hem d'organitzar i ens hem de donar normes i ens hem de donar mecanismes per actuar. Al final és com fem lleis, com ens impliquem en l'execució de pressupostos, com participem en les organitzacions, en les institucions, etc. Però també hi ha una altra línia d'acció que pot ser més personal o a través dels col·lectius, a través del que coneixem com a societat civil, del sector privat, de l'impuls del món de l'acadèmia, etc., per impulsar unes transformacions que són necessàries. Com enllacem en aquesta dimensió de la comarca? Doncs jo crec que una comarca que realment és complexa, fins a cert punt, amb una identitat o moltes identitats, una identitat desdibuixada o que pretén que sigui desdibuixada, tenir uns premis de reconeixement cultural impulsats pel Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. Al final, cada 2 anys, com deia abans, ens posen de relleu i reconeixen aquestes experiències que a vegades són individuals, de vegades són col·lectives, que són d'esforç, de compromís, de diversitat, de col·laboració, de transversalitat, d'impacte, de ressò. Al final són experiències en benefici del nostre desenvolupament cultural. Perseverar amb els premis, perseverar en trobar-nos cada 2 anys, perseverar en aturar-nos i mirar què passa al nostre voltant, jo crec que és una tasca absolutament encomiable, valenta i fins i tot diria necessària. I en aquesta escala de lo privat, de lo local, de lo personal, jo voldria fer esment amb un concepte que al final també mirant la publicació, la memòria que he fet al Centre d'Estudis d'aquestes 11 edicions dels premis, fas una mica, hi ha molts recomptes, però pot ser un recompte que és només entre els premiats, ja no em vaig entretenir a comptar exactament tots els finalistes, però els premis han reconegut 56 persones de forma individual. I són dels àmbits més diversos. Si us centrem més en el que és la creació, l'àmbit més pròpiament cultural, doncs tenim artistes, tenim creadors, tenim escriptors, músics, investigadors, historiadors, arqueòlegs, etc. I a aquestes persones se'ls reconeix aquesta activitat individual, la seva capacitat, el seu coneixement, la seva expertesa en un àmbit concret. Però si són 56 persones que se'ls reconeix de forma individualment, han estat més de 80 entitats i col·lectius
Jo crec que aquest és un factor a destacar, és un factor clau. Al final, darrere sempre hi ha persones, no? I cadascú amb les seves capacitats. Però, de totes maneres, vull dir, al final necessitem tenir uns entorns en què nosaltres puguem interactuar, puguem relacionar-nos, puguem col·laborar i al final generar aquest espai col·lectiu. I crec que és important precisament ara. Estem en un moment en què l'activitat individual, no? O l'individualisme, doncs, bueno, segueix i segueix, sempre hi ha estat, però bueno, segueix i segueix creixent, no? I ve provocat per uns hàbits, un estil de vida, per uns hàbits de consum, també per l'expansió del món digital. Ara tantes coses passen pel món digital, escoltar música, veure pel·lícules, parlar amb els amics, que al final l'activitat individual pren moltes hores del dia, cada vegada s'escampa més. Per tant, que hi hagi associacions, clubs, agrupaments i agrupacions, ateneus, casals, els centres, les colles, o també fins i tot formes més estructurades amb una dimensió potser més administrativa, com poden ser fundacions o cooperatives. Jo crec que són cabdals perquè al final són entorns de compartir idees, de compartir aficions també. Al final l'esport o la música o el teatre també no deixa de ser una afició, però també són entorns en què podem estructurar i organitzar-nos en les nostres reivindicacions, per exemple. Precisament, doncs, en aquest moment que s'obre aquesta acció com més, aquesta activitat més individual, amb aquesta pressió del món digital, aquesta quantitat d'informació que és instantània, a més és una quantitat que és difícil de pair, és molt efímera, hi ha missatges molt curts i a més molt controlats des de no sabem ben bé a on. Calen aquests entorns siguin de formació, de socialització, de reivindicació, que siguin un contrapès i alhora un espai de trobada social. Entre aquests anys de finalistes, de premiats, de persones, com dèiem, a títol individual, de col·lectius, i repassant una mica algun dels premis dels darrers anys, jo voldria destacar uns valors que podem reconèixer, de vegades tots o de vegades alguns d'ells, de vegades alguns amb més presència i d'altres sense tanta presència, però jo crec que són uns valors que cal destacar. Un és el que siguin experiències, iniciatives arrelades al territori, no necessàriament a la comarca, també a la ciutat, al barri, però al territori, a l'entorn més immediat, que de vegades busquen impactar en aquest entorn o que al final el seu sentit el reben i es nodreix d'aquests valors o d'aquesta realitat més propera. De vegades trobem iniciatives que, tot i tenir aquesta escala més local, en la seva activitat, en la seva realitat, en allò que fan, ens hi reconeixem tots. Tenen uns valors, tenen un abast més ampli. I això també és important. Després, si els hem reconegut i els hem premiat, és perquè moltes vegades dins els seus objectius busquen l'excel·lència, sigui la capacitat tècnica, la capacitat professional, la creativa, d'això, d'un col·lectiu, d'un entorn, d'un territori. Però hi ha una qualitat, hi ha una voluntat d'excel·lència al darrere. I després, i en aquest esperit que hem comentat ara, d'aquest concepte de cultural en tant que una realitat més global, són moltes vegades experiències que no es limiten o es concreten en una creació per si mateixa, en una realitat per si mateixa, sinó que aquest impacte social, aquest ressò social, aquest arrelament social i, per què no, també la dimensió econòmica la podem veure, la podem reconèixer.
al final això vol dir que també tenen un ressò i un impacte més enllà del que en un principi podria semblar que és la seva raó de ser. Jo per acabar voldria destacar que el treball, al llarg de tots aquests anys de celebració dels Premis de Reconeixement Cultural, el treball que ha fet el Centre d'Estudis Comarcal, com a motor, amb una quantitat de gent, de col·laboradors, de gent implicada, que també permet això, aglutinar molts esforços i moltes mirades diferents en tot el procés. Però al final aquest treball el que ens permet és conèixer, reconèixer i premiar experiències que fem com a realitat cultural, que són bones pràctiques, que posen de relleu la riquesa de la comarca i que esperonen a treballar millor i a treballar conjuntament. I en aquest sentit jo crec que aquest esperit que està en el nom dels premis i en aquests premis de reconeixement cultural, però que és un esperit que és ampli en la base, que té una trajectòria llarga i que va molt més enllà d'estrictament els premis, jo crec que això hem de treballar, recolzar, per seguir, perquè segueixin endavant, perquè tirin endavant i tinguin una continuïtat.